buenos días. Reanudamos la sesión para hablarnos del caso de Alemania. Intervendrá el doctor Guillermo Ormazábal, catedrático de Derecho Procesal de la Universidad de Girona. Tiene la palabra, Guillermo. Muchas gracias. Felicitar els organitzadors, el professor Herpe i el professor Cabellos, perquè em fa l'efecte que els ordenaments jurídics arreu del món ni fíbules o automàtiques. I em fa l'efecte que aquest exercici de comparar models de justícia diferents pot donar idees i reformes, o almenys s'hauria de forjar en ambients com aquest tipus de discussions. Bé, doncs la meva idea efectivament era parlar del model alemany de justícia. Pel que fa a la terminologia, és una petita precisió. Quan es parla de qüestions de dret alemany, tot sovint s'utilitzen paraules ben diferents. Es parla de la federació, o es parla del Bund, que és el mateix, és la traducció. Es parla de vegades dels lands, que són els estats federats, altres vegades es parla dels lander, altres vegades es parla del länder, perquè en plural alemany el plural del land del país és així. En fi, jo faré servir la paraula que em vingui al cap en aquell moment, dic, per no seguir cap tipus de disciplina, no? Que ja es veu que és un àmbit molt lliure, i aleshores doncs, me'n referiré a totes aquestes qüestions de, així, no? Els länder o els lands, o els estats federats, el Bund, a la federació o com sigui en cada moment. Suposo que per iniciar-se en aquest tema aniria bé un estudi en profunditat del model federal alemany que dissenya la llei fonamental de Bonn. Però formo almenys amb una idea general que jo crec que serveix per introduir-nos a com està dissenyat el model de justícia. El pes fonamental sobre la legislació, els aspectes més importants de la legislació en els diferents àmbits de l'ordenament jurídic recau en la federació, mentre que la tasca que realitzen més freqüent els estats federals, els länder, és la de l'execució, el desenvolupament d'aquelles lleis. I a l'article 30 de la llei fonamental de Bonn diu que mentre que la Constitució no assigni una determinada tasca, una determinada funció a la federació, això, en termes residuals, correspon als länder. I en l'àmbit de la legislació diu una cosa semblant. Diu, mentre que la Constitució no assigni competències legislatives expresses a la federació, al Bund, corresponen les competències legislatives als länder. Això, en la pràctica, un podria llegir aquest precepte i pensar que la legislació sobretot és qüestió dels länder. Doncs no és veritat, perquè com veurem després, els aspectes més importants, almenys en matèria judicial, el que predomina claríssimament és la legislació del Bund, de la federació, mentre que els aspectes de desenvolupament, de dur a terme aquesta legislació, etc., això és qüestió dels estats federats. Ja veurem fins a quin punt. Per procedir una miqueta ordenadament, la legislació en matèria judicial. Hi ha tres tipus de competències legislatives, dues, no? Unes que són les que s'atribueixen exclusivament a la federació, i existeix una espècie que té tres classes diferents de legislació, de competència legislativa concurrent, és a dir, que concorreixen la federació i els länder. I dins d'aquesta competència legislativa concurrent hi ha com tres espècies. Una, hi ha determinats casos, determinades matèries en les que Bund i Länder poden legislar absolutament d'una manera independent i descoordinada. Encara que legisla en un sentit determinat la federació, els lands s'hi poden apartar i legislar d'una manera completament diferent. Hi ha altres matèries en les que pot actuar
el Bund, la federació, només si és necessari per preservar unes certes condicions d'homogeneïtat, la unitat del mercat, la unitat del sistema jurídic o proporcionar unes condicions d'homogeneïtat vitals, diu la Constitució, úniques per tota Alemanya. No és el cas de la legislació en matèria judicial. El cas de la legislació en matèria judicial és un altre tipus de competència legislativa concurrent. I es tracta de que en determinades matèries, en matèria judicial, els diferents aspectes de la matèria judicial, si legisla la federació, els Länder no poden legislar, queda bandejada, queda exclosa, queda deixada de banda la legislació dels estats. I d'aquesta facultat legislativa que deixa fora de la legislació als Länder, el legislador federal n'ha fet un ús bastant generós. De manera que pràcticament tots els aspectes relatius al poder judicial cauen dins d'aquesta competència concurrent de la que efectivament la federació n'ha fet ús. En concret, l'article 74.1 de la Llei Fonamental de Bonn diu que és legislació concurrent de la que després ha fet ús la federació, el que fa referència al dret civil, al dret penal, a l'organització dels tribunals, al procediment judicial, a l'ordenació del notariat, a l'advocacia i a l'ordenament jurídic i al assessorament jurídic. Totes aquestes qüestions n'ha fet ús, com deia, el legislador federal. Per això, en aquesta diapositiva, aquí es mostra, més o menys, les principals lleis federals que regulen, per tant, aquestes qüestions per tot el territori alemany. Hi ha una llei sobre organització i funcionament dels tribunals, la GDG, que és molt semblant a la nostra llei orgànica del poder judicial. L'he traduït aquesta, la traducció és més o menys lliure. Literalment és llei de constitució dels tribunals, però diu ben poca cosa aquesta expressió, no? Aquesta és una llei sobre l'organització i funcionament dels tribunals i és molt semblant a la nostra llei orgànica del poder judicial. També hi ha una llei de la judicatura alemanya. La llei de la judicatura alemanya, ja en parlaré després una miqueta, és una llei també de caràcter federal, té preceptes que valen per tots els jutges alemanys i altres que s'apliquen només als jutges dels Länder, dels estats federats. Hi ha una llei sobre selecció de jutges federals, que això s'aplica només, és la manera en què tenen d'escollir els jutges federals. Ja veurem que, perquè fa la selecció de jutges, els Länder són libèrrims, tenen una potestat o tenen un marge d'autonomia quasi total. I després també és legislació federal, tot el que fa referència a l'advocacia, hi ha una llei federal de l'advocacia que regula com ha de funcionar la professió en tot l'Estat i una llei també relativa als lletrats de l'administració de justícia. És una figura que potser un dels presents ja els hi sona, Rechtspflege, que s'assembla bastant a un lletrat de l'administració de justícia, que no és exactament el mateix, però s'assembla bastant. Té encomanades moltes qüestions de jurisdicció voluntària, moltes atribucions que s'assemblarien, no totes, als lletrats de l'administració de justícia d'aquí. Les lleis processals. Les lleis processals també són de la federació, entren dins d'aquesta competència concurrent i la federació n'ha fet ús. I aleshores hi ha dues lleis venerables, la llei d'enjudiciament civil, la llei d'enjudiciament criminal, són lleis de 1877, són el que diuen Reichsgesetze, són lleis que es van fer en el segon Reich, quan es va fer la unificació d'Alemanya, tenen fama de ser molt bones, de qualitat tècnica, no sé, com la llei hipotecària o el Codi Civil Espanyol, que diuen que és molt bo, que està fet, doncs aquestes lleis, diguéssim, tenen una fama, un cert prestigi, i són valem també per tota la federació. Hi ha una llei de la jurisdicció contenciosa administrativa, també, una llei de la jurisdicció laboral i una llei de la jurisdicció social. Aquestes lleis de la jurisdicció contenciosa administrativa, social, laboral, etc., també regulen aspectes orgànics. Són, diguéssim, la llei que us he comentat abans, la llei orgànica, la relativa al funcionament dels tribunals, només s'aplica a la jurisdicció civil i penal, la jurisdicció ordinària. La llei orgànica del poder judicial per a aquestes branques diferenciades és diferent. Són aquestes lleis que hi ha aquí. Què queda a la legislació en matèria judicial dels Länder? Poca cosa. No, alguna cosa queda, però queda poca cosa. Què queda en matèria processal?
Poca cosa, però alguna cosa queda. Per exemple, l'article 801 de l'ordenança processal civil alemanya permet als Länder crear els seus propis títols executius i regular el procediment d'execució. Home, no està mal, aquí donaria molt a grans discussions en el ple del Tribunal Constitucional si això és competència exclusiva de l'Estat o no. Però ja ho podem fer, no és que sigui gran cosa, no? Ningú no s'entusiasma per aquesta atribució, però, per exemple, en matèria de valoració de la prova també poden introduir determinades regles sobre la valoració de determinats documents públics. En fi, alguna cosa podem fer. De fet, quasi tots els Länder tenen una llei de desenvolupament dels preceptes processals i orgànics de la Federació. Jo me'n recordo les de Baden-Württemberg o les de Baviera, que desenvolupen tot això i regulen alguns aspectes, ja veurem, relatius a la inspecció de tribunals, per exemple, qüestions bastant de detall, no les qüestions principals, però alguna cosa sí que els hi queda, òbviament, poca cosa. El poder judicial a Alemanya. De poder judicial a Alemanya no se'n pot parlar de la mateixa manera que se'n parla en algunes ocasions o en alguns aspectes del poder judicial, per exemple, en un estat com l'estat espanyol. És a dir, entès com a conjunt d'òrgans que tenen un òrgan de govern, d'autogovern comú, el Consell General del Poder Judicial en l'estat espanyol. No? Entenc que és una paraula, una expressió que pot tenir diferents significacions, però tot sovint s'identifica amb això, amb un conjunt d'òrgans que tenen un òrgan comú, en el cas espanyol, el Consell General del Poder Judicial, i que aleshores formen un poder de l'Estat. En aquest sentit, a Alemanya no es pot parlar de poder judicial. La Constitució en parla de rechtsprechende Gewalt, poder judicial, però és més aviat el que el traduiria més aviat per potestat jurisdiccional, més que no pas poder en el sentit aquest que acabo d'explicar, perquè com explicaré, a Alemanya no hi ha un òrgan de govern que agrupi tots els tribunals, ni els federals ni els dels lands. No existeix una figura d'aquest tipus governativa que abarqui els tribunals. Els òrgans d'autogovern de la magistratura radiquen més aviat en cada un dels tribunals, i les funcions més aviat d'administració, de l'administració de justícia o d'un altre tipus, ja veurem que radiquen en els ministeris de justícia dels països. Hi ha un poder judicial, entès en aquest sentit, que està desenvolupat o s'exerceix per determinats òrgans judicials, que la Constitució esmenta. Uns òrgans judicials federals, que hi ha el Tribunal Constitucional Federal, per suposat, els tribunals superiors de la Federació, que ja veurem que són com si fos el nostre Tribunal Suprem, però en comptes d'estar dividit en sales, dividit en tribunals diferents. Allà no tenen un Tribunal Suprem amb una sala civil, penal, etc., sinó que tenen un Tribunal Suprem que se'n cuida de coses civils i penals, un altre que se'n cuida de coses administratives, etc. És com està. Llavors, aquests tribunals superiors són de la Federació. No els assigna competències concretes, aquests tribunals superiors, i esmenta uns quants, són de la Federació. I ja està. La Constitució no diu res més. I després hi ha els òrgans judicials dels Länder, que hi ha tribunals constitucionals dels Länder, ja veurem que és molt interessant veure com funciona això també, alguna cosa voldria dir, perquè són òrgans jurisdiccionals, per tant, hi ha el poder judicial, entès d'aquesta manera, a Alemanya. I després, les instàncies judicials ordinàries. Les instàncies judicials ordinàries, la primera instància, la segona instància, en tots els ordres jurisdiccionals, es desenvolupen davant de tribunals dels estats, no de la Federació. La Federació, com deia, només té els tribunals suprems, que són tribunals cassacionals, amb una funció nomofilàctica de controlar l'aplicació uniforme de la legalitat en tot el territori de l'Estat. Aquesta és la finalitat d'aquests tribunals superiors. La Constitució no ho diu, però ho han entès de manera que els lands han de organitzar les seves jurisdiccions en determinats ordres jurisdiccionals que culminin, que tinguin com a darrera instància cassacional els tribunals superiors d'aquells lands. Aquí es veu més clar. En blau estan els ordres jurisdiccionals, que no són exactament igual que els nostres. Hi ha un que es diu l'ordre jurisdiccional ordinari, que comprèn matèria civil i penal. Hi ha un altre que és l'ordre jurisdiccional contenciós administratiu, el social, el laboral i el fiscal, tenen un de fiscal. Acostumen a tenir dues instàncies, llevat del fiscal. El fiscal només té un tribunal amb seu a Múnich i després ja
el Tribunal Superior, que és federal. Aquests que estan en color vermellós són tribunals federals. Els altres, els verds, aquí, on es desenvolupa la justícia normalment, en aquell país, són tribunals dels lands, dels països. En fi, ja veuen, hi ha dues instàncies i al final culminen en aquests tribunals de caràcter federal. El cas de la jurisdicció civil, en fi, és una miqueta més complicat. Els jutjats de, els he dit jutjats de primera instància i audiències provincials per traduir-los d'una manera, diguéssim, que pugui resultar-nos familiar, però no, no se'n diuen d'aquesta manera, no? Sinó es diuen de la manera que posa aquí baix. És una miqueta més complicat, però la idea és la mateixa. Aquestes audiències provincials coneixen de determinats plets civils en primera instància i la segona instància està en els tribunals superiors del land. I després, si hi ha cassació, cosa bastant difícil, perquè allà és tan complicat o és tan restringida pràcticament com aquí, o més, s'hi pot arribar fins als tribunals superiors dels länder. Bé, per tant, tribunals federals. Què tenim de tribunals federals? El que apareixia aquí, Tribunal Constitucional Federal, no entrarem a parlar, els tribunals superiors de la Federació, aquests que hem vist abans a la cúspide de tot, i després certs tribunals especials. Certs tribunals especials, que en veritat és un, n'han creat un de tribunal especial de tota la Federació, que és el Tribunal de Patents, que està a Múnic. Un de sol, ja està. La Constitució els hi deixava posar un també per qüestions relatives a procediments disciplinaris contra funcionaris públics. No n'ha fet ús d'aquest Tribunal Federal, sinó que aquesta qüestió s'ha incardinat en tribunals de land, una sala especial. I res més. Allà som molt aficionats a les jurisdiccions professionals. Aquí no en tenim, d'això de jurisdiccions professionals, però hi ha jurisdiccions per advocats, hi ha jurisdiccions per notaris, per auditors de comptes, i fins i tot en alguns països tenen jurisdiccions professionals, per corporatives, diguéssim, per veterinaris, enginyers, metges o fisioterapeutes en algun dels estats, no? Que no acostumen a ser jurisdiccions especials pròpiament dites, sinó òrgans especialitzats, sales o seccions davant d'alguns tribunals dels Länder. Doncs aquesta és una miqueta la panoràmica de la jurisdicció a Alemanya. Una altra qüestió que també se'ns preguntava sobre, per donar-li resposta, els tribunals federals apliquen dret dels Länder? Els Länder tenen poc dret propi, substantiu. Tenen molt de dret administratiu propi, però no tenen dret civil, per exemple. Tenen ben poc. És una qüestió que en lleis de caràcter federal no tenen tan poc dret penal propi. I aleshores els Länder apliquen, els tribunals dels Länder apliquen amb dues coses, el dret dels Länder i el dret de la Federació. Els tribunals de la Federació apliquen només dret federal. Hi ha hagut algun cas que ha creat un cert escàndol perquè alguna llei relativa als funcionaris ha permès que pugui acudir-se en el recurs de cassació davant del Tribunal Suprem, contenciós administratiu, per impugnar decisions preses en base de normativa dels Länder. I el Tribunal Constitucional ho ha permès, però és una excepció. No hi ha tampoc cap cas doctrina Erie, no sé si els sona, del federalisme nord-americà, no? El federalisme nord-americà, hi ha una sentència estrella que és la que va dir que els tribunals federals també han d'aplicar la jurisprudència dels tribunals de l'estat corresponent on te prestan els seus serveis. Aquí no existeix aquest problema perquè els tribunals federals només apliquen dret federal i ja està. I què passa amb les qüestions mixtes? Perquè la via no és tan senzilla. Hi ha determinades qüestions, una cassació que es planteja és dret federal i dret d'un land. A qui li correspon? L'avís atractiva és de la Federació. Es va preveure la possibilitat de crear un tribunal en els estats que ho volguessin per conèixer de recursos de cassació en el que hi haguessin qüestions mixtes, predominantment de dret de Länder. Aquí ja sabem quina és la solució. Si és una qüestió mixta, se la queda, diguéssim, al Tribunal Superior de la Comunitat Autònoma Corresponent. Allà no. Allà se la portaria al Tribunal Federal. Van obrir la porta a que determinats països posessin un tribunal especial per conèixer aquestes qüestions mixtes, només ho va fer Baviera i fa 5 anys el va suprimir. De manera que les qüestions mixtes també acaben en la jurisdicció federal.
no hi ha quotes de la, hi ha un precepte de la llei federal alemanya, perdó, de la Constitució, que diu que en els màxims òrgans de la federació hi ha d'haver una proporció adequada de funcionaris de tots els Länder. Si un crea l'oficina de patentes a Múnich, ha de mirar de posar gent en els màxims òrgans del màxim nivell, funcionaris de Renània, de Berlín, de Brandenburg, etc. El poder judicial no. De fet, existeixen quotes, però la llei no imposa que existeixen quotes dels països. Dels tribunals de Länder. Aviam, els tribunals de Länder diuen que els tribunals de la justícia ordinària pertanyen als països, no són pas federals. El que passa és que la jurisdicció federal té gran importància perquè especifica quins tipus de tribunals poden crear els lands. És a dir, els hi donen fets als tribunals, no els hi deixen crear tribunals segons el seu parer, sinó que hi ha una llei, aquesta que he indicat abans, d'organització dels tribunals, que els diu els lands han de tenir aquests òrgans judicials i s'especifiquen. Per tant, no tenen llibertat per crear òrgans judicials propis i s'entén que han d'organitzar-los en aquests ordres jurisdiccionals dels que he parlat abans. Poden també delimitar la demarcació dels seus tribunals, això també és una funció que els hi correspon, però d'alguna manera ja els hi ve feta la tipologia d'òrgans judicials que han de tenir els lands. Conflictes entre òrgans judicials dels Länder i de la Federació? Impossible. No hi pot haver cap conflicte. Està claríssim. Les instàncies ordinàries són davant dels tribunals, dels lands, i els tribunals federals són instàncies de cassació. Per tant, impossible conflicte entre tribunals federals i tribunals del Bund. Podria haver conflicte entre tribunals de diferents països, de diferents Länder. Llavors, resol el tribunal superior federal del ram corresponent, contenciós administratiu, social o del tipus que sigui. L'estatut personal dels jutges. Cosa interessant. On es regula l'estatut personal dels jutges? Bé, doncs, abans he parlat d'una llei de la judicatura alemanya. En allà està especificat, és una competència també de caràcter concurrent de la que ha fet ús la federació, i en aquesta llei federal s'especifiquen les condicions d'accés, les incompatibilitats, en fi, el règim bàsic de professional estatutari dels jutges. Aquí a la legislació dels Länder no li queda pràcticament res, perquè ja li ve donat d'alguna manera. També s'especifica quins han de ser els òrgans de govern dels tribunals. He dit abans que no hi ha un Consell General del Poder Judicial. El que hi ha és, dins de cada òrgan judicial, sobretot, el que hi ha és un presidium. Presidium, que és una mena d'òrgan en el que estan representats els diferents jutges d'aquell tribunal i que decideixen coses molt importants, però ben concretes, que és la distribució dels magistrats en les sales. Decideixen també, nomenen jutges instructors. Allà a Alemanya no hi ha instrucció judicial, més que jutges instruccions, jutges de llibertats, jutges que s'ocupen de decidir sobre les mesures que el fiscal demani que afectin a drets fonamentals, i també el que fan el repartiment d'assumptes, el que faria aquí els consells de govern dels tribunals superiors de justícia. Doncs el que fan a Alemanya ho fan els propis tribunals, són els que reparteixen els assumptes entre si. I també la llei federal imposa que existeixin aquests òrgans que facin aquesta funció. El nomenament dels jutges, qüestió molt interessant. Nomenament dels jutges, a nivell federal hi ha un sistema que és que es forma una comissió presidida per el ministre del ram al que correspon al tribunal corresponent, si es tracta de nomenar jutges federals pel Tribunal Contenciós Administratiu Federal, seria el ministre d'Administracions Públiques corresponent. Aquest ministre del Land crida els seus col·legues dels Länder, els ministres del mateix ram, i aleshores un número igual, la comissió es forma amb un número igual de parlamentaris del Bundestag. Del Bundestag, que és la càmera baixa. I aquests, tots aquests membres, són els encarregats a nivell federal
de seleccionar els jutges que compleixin una sèrie de requisits establerts per la... No, no hi tothom pot anar, eh? L'accés a la carrera judicial alemanya és molt complicat, eh? Han de superar un examen d'estat, dos exàmens d'estat, que són bastant forts. Però que compleixin aquests requisits poden ser seleccionats. Un sistema molt criticat, per raons semblants a la que es critica aquí, no sé, el nomenament dels vocals del Consell General del Poder Judicial, però és el que funciona a Alemanya des de fa molt temps. I què passa amb els Länder? El que vulguin, barra lliure. Els Länder poden fer el que vulguin en aquesta matèria. Ei, l'Estat, la Federació, podria dictar alguna norma al respecte, però no ho ha fet. Amb la qual cosa hi ha països que tenen sistemes absolutament diferents. Per exemple, Schleswig-Holstein o Berlín, el que fan és els nomenen al Parlament, a proposta d'una comissió. Per exemple, altres països, em fa l'efecte que és a Hamburgo, per exemple, hi ha una comissió semblant a aquesta, la que es fa a nivell federal, és que se'l designa als jutges. Per tant, en aquest sentit, els països gaudeixen de quasi plena, bon, de fet, absoluta autonomia en la selecció del seu personal judicial. Hi ha sistemes molt diferents segons cada un dels lands. Qui assumeix competències importants com, per exemple, la inspecció dels tribunals? Competències de caràcter governatiu, de personal. No hi ha Consell General del Poder Judicial. Els òrgans de govern propis de la magistratura, el presidium aquest, al que hem referit abans dels tribunals, tampoc no se n'ocupen d'aquestes qüestions. Doncs aquí té un protagonisme molt gran el Ministeri de Justícia del Land, el que se li acostuma a encomanar, per exemple, una missió transcendental com és la inspecció. Sancionar els jutges no, eh? Allà està judicialitzat. Si hom vol sancionar un jutge, hi ha una mena de jurisdicció especial. No és especial perquè són sales especials dels tribunals superiors de justícia dels països. Per tant, no tenen competències sancionatòries, però d'inspecció sí que ho fan, sobretot els ministeris de justícia dels països. I la resta de les tasques governatives també. És una miqueta més complicat perquè les lleis dels estats a vegades també donen algunes funcions d'inspecció als òrgans, diguéssim, de govern de la magistratura. El personal no judicial al servei dels tribunals, a veure si puc acabar ràpidament, un parell de minuts ja em queden, no? Doncs el personal no judicial. No hi ha cossos nacionals, cossos federals. El que sí que hi ha és una legislació que regula les funcions, l'estatus, la manera d'accedir a determinades professions forenses no judicials. Però de cossos nacionals no existeixen. Hi ha tres figures. Una és el Rechtspflege, del que he parlat abans, que és una mena de lletrat de l'administració de justícia, semblant. Hi ha una altra figura, que és el Urkundsbeamte, el funcionari dels documents, traduït literalment, i una altra que és el Gerichtsvollzieher, que és un funcionari que se'n cuida, sobretot, tindria potser una certa analogia amb els cossos de gestió processal, de les notificacions, de determinades tasques relacionades amb l'execució. Bé, doncs d'aquests hi ha legislació federal pels lletrats de l'administració de justícia, però no formen un cos únic, sinó que són lletrats de l'administració de justícia del Land de Baviera, del Land de Berlín, del Land de Brandenburg, o on sigui. I després els altres no hi ha ni tan sols legislació federal. De manera que el Urkundsbeamten, el Gerichtsvollzieher, totes aquestes figures, els estats els poden regular com els sembli oportú. Bé, una darrera referència, perquè també són poder judicial, els tribunals constitucionals dels Länder. Pensem que és una qüestió interessant, perquè hi ha països que han organitzat la seva pròpia jurisdicció constitucional i han creat de veritables recursos d'empara. Moltes vegades contenen en les seves constitucions drets fonamentals que són del mateix contingut que la Constitució Federal, que la Llei Fonamental de Bonn. La qual cosa és interessant a efectes pràctics perquè dona un joc bastant considerable als advocats que poden triar, si és que consideren que a un client seu se li ha vulnerat un dret fonamental que se solapa, que està recollit tant a la Constitució de Bonn, a la Llei Fonamental, com a la Constitució Federal, poden triar. Poden triar i totes les opcions són possibles, eh? És a dir, poden fer-ho abans d'interposar el recurs d'empara federal, poden fer-ho després o mentretant.
llevat que una llei federal, una llei del Land, digui no, no, si vostè posa el nostre recurs d'empara no pot posar el federal, per exemple, que els faci incompatibles, però en teoria ho poden fer tot això. Aquí hi ha hagut problemes considerables d'una certa, no fricció, l'han portat amb molta cavallerositat tant el Tribunal Constitucional de la Federació com els Länder, però per exemple el cas Honecker, no sé si el recorden, que es Honecker és que el van acusar de determinats crims comesos abans de la caiguda del mur, va haver una ordre de detenció contra ell, el van jutjar en l'Audiència Provincial de Berlín, diguem-ho així, i ell va dir que, com tenia un càncer de fetge, que no sobreviuria a la celebració del judici, el seu dret fonamental a la dignitat humana havia de fer que s'arxivés el procés. I com que no ho va fer els tribunals de Berlín, el que va fer és acudir al Tribunal Constitucional de Berlín, no al federal. I el problema era que al Tribunal Constitucional de Berlín se li demanava que es pronunciés sobre la compatibilitat d'un acte, d'un òrgan, d'un land, amb un dret fonamental que estava previst en la Constitució Federal com a l'altra, però que exigia interpretar dret federal, com és la llei d'enjudiciament criminal, si era causa d'arxiu, de sobreseïment o no, la malaltia que impediria estar en el procés. I aquí el Tribunal Constitucional de Berlín va acceptar el recurs d'empara i és doctrina unànime que un pot, en aquests casos, fins i tot acudir tranquil·lament al Tribunal Constitucional d'aquell land a plantejar el seu recurs d'empara. La qual cosa, els efectes pràctics, és molt interessant perquè si tu ets un advocat d'allà i veus que, ja sabem que entrar un recurs d'empara al Tribunal Constitucional espanyol és immensament difícil, un ha de fer pràcticament la pista americana i superar altres dificultats, no? Hi ha uns lletrats que tenen una lupa de molts augments mirant causes d'inadmissió, mentre que un tribunal constitucional d'un estat de Turíngia, per exemple, o de Saxònia, de vegades no tenen ni examen d'admissibilitat, amb la qual cosa és molt més fàcil interposar un recurs d'empara aquí, i després a més és compatible amb el recurs d'empara constitucional, de manera que això té la seva també la seva interès. Però en fi, existeix un joc bastant lliure, com es pot comprovar, entre recursos d'empara de tots els països. La gent alemanya està contenta amb el sistema. Hi va haver una onada de reforma constitucional el 2008 al 2006 i d'aquí no es plantejava res sobre què canviar aspectes judicials. No estan del tot contents, ni que es queixen de que el sistema d'elecció dels jutges està molt mediatitzat pel poder executiu, però en general, pel que fa a la distribució entre el land, el poder federal, etc., existeix un grau de satisfacció considerable. Amb ells ja els està bé, potser altres no, però ja els està bé, no? I què podríem, diguéssim, transferir en el nostre model? Doncs no gaires coses sense canviar la Constitució o sense canviar la interpretació que la Constitució ha fet el Tribunal Constitucional. Seleccionar, imaginin-se, introduir un sistema de selecció de jutges catalans, de la judicatura catalana, abans s'hauria de crear una judicatura catalana, s'hauria de transformar el model d'estat d'una manera completa. Ara, hi ha alguna cosa interessant, l'oficina judicial allà és molt més senzilla, l'oficina judicial, els aspectes d'administració de l'administració de justícia no és com aquí el camarote de los hermanos Marx, no? On entra pràcticament tothom, entre el Consell General del Poder Judicial, el Ministeri de Justícia, la Conselleria de Justícia, les facultats que té el lletrat de l'administració de justícia, no? Allà està el Landesministerium, està el Ministeri de Justícia del Land, o com a molt està les facultats que tingui d'inspecció o en aquesta matèria l'òrgan governatiu corresponent allà de la jurisdicció. I com sembla que m'he passat del temps, els demano disculpes i després si hi ha alguna cosa pendent ja en parlaríem. Gràcies.